Bon dia, noies, benvingudes un dia més. Ai, estic molt orgullosa de vosaltres. Heu arribat fins aquí i no puc dir el mateix de tots els meus pacients. O sigui que enhorabona. Vinga, va, expliqueu-me com ha anat la setmana. Per exemple, Lluna, explica'ns. Ha sortit fatal. No t'agafen ni de conya. Però què dius? Ha estat increïble. Has vist com el mirava el director? I totes les altres nenes eren guapíssimes i tu... Tu ets tu. No li facis cas, totes éreu diferents. A més, el que compta del talent, i a tu d'això et sobra. Calleu-vos ja, no m'esteu ajudant. És patètica. Oblida't el paper. Bueno, Lluna, em sembla que en aquest cas el que volies era cridar l'atenció. No podem deixar lloc per les inseguretats, ni molt menys utilitzar-la com a excusa per provocar-te un atac d'ansietat. Has d'evitar i bloquejar tot el que sents. Sempre, d'acord? Ja l'entenc. A mi l'altre dia em va passar alguna cosa semblant. Ai, hauries de dir-li que t'agrada. Tu creus? Sí. Serà conya, no? O sigui, m'estàs vacilant. Tu creus que li agradaràs? És que és impossible. Que és impossible, que no, que t'oblidis, que t'obris al llit. Ja està aquí? La desagradable. Però la veus que tenen futur? Ell l'estima. Sí, no vegis, vaya il·lusions que et fas, madre mia. Però és que és tan guapo. Sí, guapíssim, una cosa... Sí, i tenen una casa. I 20 gossos. Què I dius? tindran 1000 fills. I Madre es casaran a Benidorm. T'estàs flipant. I... Sí. T'estàs flipant. Serà perfecte. Calleu-vos ja. Prou. Deixa'm en pau. Mare meva, jo no puc esperar més. Quan li queda això? Ui, encara camino. Tu sempre estàs igual, eh? Ja comencem. Per què? Per què? Va, relaxa. Però és que no veus que això és important, home? Jo no puc. Ho sento, jo no puc. Ja està. Merda. Bueno, què ha passat? Ja ha passat. Bueno, sí, podria tenir-ho. No. T'imagines la teva vida amb un nen amb 15 anys, eh? Què serà dels teus amics? No podràs quedar amb ells. I com cuidaràs el nen? I la teva família? No podràs estudiar? Què faràs? No estaràs pensant de debò que pots tenir aquest nen. A veure, ets un adolescent. I els adolescents no teniu la capacitat de prendre cap decisió. Tot i que en aquest cas, prenguis la decisió que prenguis, estarà malament. Noies, en situacions tan complicades com aquestes, el millor que podem fer és fer-ho a sorts. Espavila't. I ara, la meva preferida. Helena, endavant. Ok. Correcte. Perdó. Escolta, he No? pensat... Que podríem Que no? deixar una... Que Canviar. no? No portem tant de temps controlant els teus atacs emocionals perquè ja ho tinguis tot per terra. Controla't una mica, sí, guapa? És que de veritat... No importa. Portem molt de temps en això. No tornarem al principi. Estic contenta del que he aconseguit, encara que de vegades soc una mica dramàtica. Bueno, no passa res, estàs treballant molt bé i ho aconseguiràs. A veure, noies, no necessiteu les vostres emocions per resoldre els vostres insignificants problemes, d'acord? I per què no? El que necessitem no és reprimir les nostres emocions, és expressar-les amb normalitat i amb l'ajut dels altres.
L'atenció i comprensió és algo molt important per nosaltres, al igual que ho és el respecte que ens donem cada dia. Per vosaltres els nostres problemes són insignificants, però per nosaltres poden arribar a ser un món sencer. Sigui quin sigui el problema, no ha de ser despreciat per vosaltres, només perquè penseu que és menys important. Noies,